respondre a la següent pregunta. Com et dius? Susana, a on anirà a parar l'oli que hem fet servir les fregidores de les patates fregides aquí al torneig? A la deixalleria, sí senyor, un aplaudiment per ella! Representant de les entitats Joan Carles Rodríguez, alcalde de Sant Julià de Vilatorta, i en Daniel Guardiola, cap de zona del BBVA, patrocinador principal del torneig.
el sub-21 masculí